hem celebrat el final del curset de sardanes que es fa a les escoles de Calella, que es va començar l'any que Calella va ser capital de la sardana. Com que va funcionar molt bé i les escoles n'estaven contents, doncs li hem donat continuïtat perquè tots els nens de Calella doncs coneguin la sardana. L'agrupació sardanística sou els que posava els monitors. I després, quan a partir de que ens vam ser coneixedors de que l'Ajuntament organitzava aquests cursets, vam creure oportú que podíem aportar alguna cosa com aquesta cluenda i portar una cobla que fes i cridar les escoles, i les escoles han participat. Serà el quart any que organitzem de manera consecutiva i la idea és incentivar la sardana en els més petits de la ciutat i mirar també que tingui continuïtat de cara amb el curset que s'ha fet als estius de l'agrupació i que aquest any recuperem, per tal d'així mantenir viva el que és la dansa catalana. Després veiem que és una forma d'integració. Avui la varietat d'alumnat que hi havia aquí feia goig. Feia goig veure nens de pares immigrats ballant sardanes i és una lluita que hem de seguir. He après molt coses amb el Jordi, que ens ha fet les sardanes, hem ballat els curs, els llars, hem jugat a les sardanes. He passat molt bé avui fent la sardana amb tota l'escola. Per avui, que ha sigut molt divertit, amb la dansa de sardanes, que hem pogut aprendre moltes coses. Moltes gràcies al Jordi per ensenyar-nos a fer sardanes, que si no, no sabríem res del que sabem. A ballar les sardanes, m'he de passar molt divertit jugant al Sargento i vam passar molt bé. I ara ja sé ballar com un professional. Jo m'ho he passat molt bé fent les sardanes i m'han agradat molt. I gràcies al Jordi hem après molt i hem jugat a molts de jocs. 1, 2, 3, marxa, Jordi! Cada un ha dit el que queda.